La Safor registra una nova reducció de les xifres de l'atur. Actuació d'urgència en el Calvari de Potries per evitar que s'enfonse. Contra tot pronòstic pels corrents inflacionistes que continuen estant presents en el panorama econòmic, un mes més l'atur ha tornat a baixar a la Safor. Evidentment, la campanya de Nadal ha afavorit la reducció de les xifres d'inscrits en el Servei Valencià d'Ocupació i Formació, però no per això té menys valor que el nombre de persones sense treball a la comarca s'hagi situat en un mínim de 11.363, la qual cosa representa 113 menys respecte al mes anterior. És una manera formidable de tancar l'any 2022, amb unes xifres encara millors si atenem les dades interanuals, perquè al desembre de 2021 la Safor tenia en estos moments més de 13.000 aturats, el que suposa quasi un 13% més de demandants d'ocupació. Per cert, d'acord amb la conjuntura actual, és en el sector serveis on més s'ha notat el descens del nombre de demandants d'ocupació, que ha passat a menys de 9.000 aturats. Pel que fa als principals nuclis de població de la Safor, baixa l'atur en tots ells. Gandia compta amb 5.840 aturats, pels 1.671 d'Oliva i els 971 de Tavernes. Pel que fa a Gandia, esta xifra suposa la més baixa en un mes de desembre des de l'any 2008 i la quantitat més reduïda comparada amb qualsevol mes de les dues últimes legislatures a nivell municipal. Sobre aquestes dades s'ha pronunciat ja el secretari general d'UGT a la Safor, Raül Rosselló, que adverteix de l'existència a la comarca d'un lleuger estancament de l'evolució de l'ocupació al mes de desembre. No obstant això, apunta Rosselló que este mes tanca el primer any en què va començar a actuar la reforma laboral de 2021, amb un balanç molt favorable en aspectes com la contractació indefinida. Rosselló conclou que un dels problemes que cal abordar és l'elevat nombre d'aturats de llarga duració. L'actualitat política d'este 2023 passarà per ser un any electoral. Uns comicis autonòmics i locals que se celebraran al final del mes de maig i que a Gandia arriben a molts canvis respecte a les eleccions de 2019, sobretot pel que fa a candidats a l'alcaldia. El Partit Socialista ha confiat el seu lideratge a José Manuel Prieto, mentre que hi ha canvis en el PP i en Compromís, encara estan a l'espera, i de la resta de partits res se sap. Sobre este any electoral li hem preguntat en el nostre programa de l'entrevista a l'alcalde José Manuel Prieto, que insistia a deixar de costat els comicis a l'hora que afegia que l'executiu local continuarà treballant fins l'últim dia, perquè este projecte, deia, no acaba en juny. El socialista apuntava que els governs d'una sola sigla no són bons perquè són necessaris grans acords i afegia que Ciutadans volen pactes perquè la política és consens. Els governs d'una sigla no han funcionat mai, perquè la política és acord. I és consens, i el consens hem d'assumir que partix necessàriament des del dissens, des de dissentir, des de no estar d'acord originàriament en una postura. I això implica transaccionar, implica moltes vegades cedir, implica arribar a acords sabent que pot ser no siga la teua posició la que ix guanyant perquè has assumit plantejaments del contrari. A mi el que més m'agrada és quan els ciutadans em diuen bueno, però és que tu hauries d'estar d'acord amb les coses que no fan bé els contraris. Pues estic d'acord amb les coses que no fan bé els contraris. I moltes vegades les assumís com a meues, renunciant a principis ideològics o renunciant a maneres de fer per assumir lo bo que tenen els altres. Malgrat no voler entrar en l'organització interna dels altres partits polítics per a elegir candidats, José Manuel Prieto sí que instava l'alcaldable del PP, Juan Carlos Moragues, a ajustar-se a la realitat quan parla que no s'ha invertit a Gandia en estos últims anys. El socialista va ser rotund en apuntar que si el popular considera que no s'ha fet més és perquè, diu, els que llavors tenien la tutela financera no la van exercir i l'Ajuntament es va arruïnar. Si s'ha invertit menys de lo que ell pensa és perquè possiblement quan alguns com ell tenien l'obligació de la tutela financera de l'Ajuntament de Gandia no la van exercir i per això l'Ajuntament es va arruïnar. I en 4 anys ens van arruïnar per a 30. Tan important és l'acció en la gestió pública com l'omissió. I qui no va fer acció però va fer omissió potser també hauria de donar explicacions perquè així tots tenim una trajectòria i tots ens devem, jo el primer, a unes obligacions d'explicacions públiques. Amb l'any recentment estrenat, els ajuntaments ja han marcat en roig en la seva agenda reptes per als pròxims mesos. És el cas d'Oliva, on l'alcaldessa Yolanda Balaguer ha detallat molts dels propòsits del govern local per a este 2023. Projectes que passen per un impuls al turisme cultural, així com consolidar els plans de regeneració urbana del Zarro, sense oblidar-se dels sectors productius, que són el revulsiu econòmic de la ciutat. En aquest sentit, Yolanda Balaguer ha recordat que el consistori facilitarà tots els tràmits administratius a les empreses que vulguin apostar per Oliva.
De la mateixa manera, l'alcaldessa ha destacat que és necessari continuar invertint en els polígons industrials i traçar junts, administració local i empresaris, el futur d'aquestes àrees per a guanyar en competitivitat i cobrir les demandes i necessitats. Facilitar, ajudar, agilitzar aquests tràmits de poder posar i ubicar la nostra indústria on cal, que és als polígonos, i apostant per invertir, perquè, per exemple, els polígonos porten ja, des de 2019, porten ja més de quasi 2 milions invertits en els nostres polígons, els nostres, lo que són, tot el que són els trams per a la circulació i demés, i seguirem apostant. Tenim un compromís amb ells de que ens assentarem i ja traçarem exactament el que és necessari. A més, l'alcaldessa d'Oliva no s'ha oblidat de la major reivindicació de la ciutat, que és una millora del transport públic i, per descomptat, d'eixa connexió ferroviària tan anhelada, que és la gran assignatura pendent del nou any. Una assignatura super pendent. Hem estat ahir reivindicant, començant per lo més bàsic. Més freqüències en el que és aquest transport d'autobús, més freqüències. I aquest transport públic és molt important. I després hi ha aquest tren, per supost, jo no vaig a negar-vos que ahir al tren estem a muerte i que això estem en contacte. Tenim pendent aquesta reunió d'alcaldes en la consellera Rebeca Torró. Actuació immediata en el Calvari de Potries per a evitar que s'enfonse. Així d'urgent és esta obra, com ha apuntat l'alcaldessa Assumpta Domínguez, un projecte que l'Ajuntament de la localitat emprendrà a principi de 2023 gràcies a diferents subvencions que han permès recaptar els 250.000 euros necessaris per a consolidar i rehabilitar un conjunt arquitectònic religiós que data del segle XVIII. La primera edil ha explicat que el govern local ha trucat a moltes portes d'administracions superiors i ha aconseguit per a aquesta actuació un import de 150.000 euros de presidència de la Generalitat Valenciana, 50.000 euros del Pla IRTA de la Conselleria d'Habitatge i altres 50.000 del Pla Som Rural. El consistori estrenarà l'any en la licitació d'un projecte centrat en revertir l'actual situació de deteriorament del Calvari en estat de risc i on ja s'han esfonsat tres casetes. Davant d'esta situació, l'alcaldessa Assumpta Domínguez ha assenyalat la importància d'actuar d'urgència. És un espai molt simbòlic, molt estimat per tots els casolers i les casoleres, i efectivament l'actuació ens va permetre, per un muntant de 250.000 euros, acabar de consolidar i recuperar les casetes del Calvari que s'estan desmoronant. En concret, tres ja han caigut, però tot i això el que preveu l'actuació serà la renovació de totes elles. És una actuació important, però torno a dir, és una actuació d'urgència i de consolidació, de recuperació i consolidació d'aquest calvari que data precisament de finals del segle XVIII. Si durant estos dies s'observen estranys successos, llums o campanetes per les cases, no tinguem por. Estem a punt de rebre a la comitiva reial de Ses Majestats Melchor, Gaspar i Baltasar. És per això que en el cas de Gandia s'ha preparat en el barri de Santana un ampli desplegament. Es tracta del campament de Reis Mags d'Orient, on des d'ahir els patxes recollien totes les cartes i peticions dels més xicotets i on també es desenvolupaven tallers de tota mena, xocs i animació infantil. El campament ha estat obert fins esta mateixa vesprada. Així doncs, la comitiva reial té durant estos dies un dur treball. Demà serà el torn de la visita dels patxes de Reis Mags d'Orient als estudis de Ràdio Gandia Ser, gràcies a la col·laboració de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Des de les 12:20 hores, els menors podran acudir a la ràdio a participar en esta tradicional programació nadalenca del magazín de Ràdio Gandia, lliurant les seues cartes personalment a estos personatges. Recorden que estem al carrer Loreto 34 i que a més podran participar via telefònica des de les seues cases telefonant al 962-961-031. Després de les vacances de Nadal, torna l'esport a la nostra comarca, torna la tercera ref i la preferent i també la Lliga EVA. En futbol, el Club de Futbol Gandia disputa este diumenge, dia 8 de gener, a les 5 de la vesprada i en el Guillermo Lagüe, la jornada número 17 del grup 6è de tercera ref. Els blanquiblaus rebran al Club Esportiu Roda, segon classificat, però que està a tan sols 2 punts de diferència del Club de Futbol Gandia. Així pues, els d'Adrià Ferrandis necessiten una victòria per a no apartar
apartar-se d'eixa zona alta de la taula classificatòria que els porta a una possible promoció d'ascens a segona ref. Això en tercera, en regional preferent, com sempre, dos partits. La Unió Esportiva Tavernes, que rebrà en el municipal Baller a la Unió Esportiva Benigànim, i el Club Esportiu La Font d'en Carròs, que rebrà també en la Plana a la Unió Esportiva Castellonense, rival, oui, per cert, del Club de Futbol d'Aimús, en la nostra Copa. Ja en Lliga EVA, el primer Unis pel Bàsquet Gandia es desplaça fins a Cejín per a disputar la tornada de la Lliga EVA al grup EB. En concret, serà diumenge a les 7 de la vesprada en Cejín, front a l'Orgànic Ager Club Bàsquet Begastri, partit per a seguir estant en la part més alta en el lideratge del grup EB de la Lliga EVA. A més, a part de tot això, es viurà la 21a edició de la travessia d'hivern al port, el DC Memorial Juan Gerardo Conix. Una prova de 200 metres en els que no està permès el neoprè, però sí les disfresses. És més, és una carrera lúdico-esportiva on els al voltant de 50 nadadors i nadadores que participaran el proper dia 6 de gener en el port de Gandia podran gaudir d'esta festa de la natació, a més també d'una bona xocolatada per a finalitzar, i els premis als tres primers i les tres primeres classificades, així com un roscó de Reis a la millor disfressa individual i a la millor disfressa col·lectiva. És una travessia que és molt curteta, però no lleva la seva dificultat per el tema que és l'aula del port, que està, pues, en guany està sobre 16 graus, 15. No és una temperatura excessivament xelà, però bueno, no es pot gastar el que és el traje de neoprè i té les seues pues, dificultats per aquest sentit.